y Sammy. Bibliolina, Bibliolina, ¿cómo estás? ¿Cómo estás? Sube la caseta y explica con té. Y explica con té. Hacían la Bibliolina. Alza, sí que se ha despertado. ¡Ups! ¡Hola! ¡Bon día! ¿Cómo esteu, dofins? ¿Qué voleu que us expliqui un conte? Sí! Doncs mireu, avui tinc preparat un conte molt bonic que parla de la por. Oi que tots teniu por a alguna cosa? Sí! Podem tenir por a la foscor, podem tenir por a quedar-nos solets a casa, podem tenir por a perdre'ns a algun lloc, podem tenir por a algun animalet... Aviam, Sílvia, a tu què et fa por? Doncs mira, Bibliolina, a mi em fan por les aranyes. Jo quan veig una aranya haig de cridar algú perquè l'agafi i la tregui a fora, perquè no es poden, no se'ls hi pot fer mal, però sí que la tregui a fora. Ah, molt bé, Sílvia. I tu, Cristina, a qui tens por? Buf, jo tinc por també de les aranyes, que no m'agraden gens, ni, i les serps tampoc. Oh. Molt bé. Però també tinc por de quedar-me amb una ascensor tancada, eh? Ah, també t'he de dir. Molt bé. I tu, carinyo, a què tens por? Alguna cosa que et faci por? Quedar-te solet, la foscor, imaginar-te coses que no existeixen. Quedar-me solet. Quedar-te solet a casa? Sí. I tu què tens por, carinyet? Penseu tots a que alguna cosa que us faci molta, molta por. Digues, vida, què et fa por? La foscor. La foscor? Mm, i tu, també, carinyo, clar. Què et fa por? Les persones dolentes. Molt bé. I tu, normal. Què et fa por? Res. Si alguna coseta t'ha de fer por? Si algun dia et perds a una botiga, no tens una miqueta de por? I et quedes soleta? Una miqueta, sí, tots sí. Tenim una miqueta de por. Si ens perdem... No, no us hi heu trobat mai, en... Sí, bé, si en el moment. Ha segut sí. Alguna coseta, pensa, val? T'ho tornaré a demanar. I tu què tens por, carinyo? Sí, és com estic sola a una tenda. Molt bé, si et quedes soleta en algun lloc. I tu, carinyo? La foscor. I tu? Em perdre en el bosc. I tu? Quedar-me solet. I tu? Quedar-me solet. I tu, carinyo? Els tiburons i els cocodrils. Els taurons i els cocodrils. I també els crackers. Molt bé. I tu, bonica, ja ho has pensat? Què et fa por, carinyo? Les serps. Molt bé. Doncs sabeu què heu de fer? Què heu de fer si algun dia teniu aquesta por que acabeu de dir o altres? Doncs cridar al menjapors. Que el coneixeu, el menjapors? No. No! Doncs ara us explico aquest conte i el coneixerem tots. Vinga, el menjapors. Vet aquí una vegada un nen petit, petitó, que dormia amb la seva germana a l'habitació. I cada dia quan tancava amb la llum es posava a plorar. I la seva germaneta, Sara, un dia va obrir la llum i li va demanar: «Germanet petit petitó, per què plores cada nit quan tanquem la llum?» I el nen petit petitó va dir: «És que em fa por la foscor! Sara, a tu no et fa por la foscor?» I la Sara li va dir: «No, perquè saps una cosa? Quan tinc molta por, crido, menjapors, vine a menjar-te la por». I arriba el menjapors i fa nyam, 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 i es menja tota la por. Escolta, Sara, que el menjapors és un gos molt gros, molt gros, molt gros. No, el menjapors no és un gos, que potser... El menjapors és un gat amb uns ulls molt grans, molt grans, molt grans. No,
pols no és un gat. I que potser menja pols és un gripau amb una boca molt grossa, molt grossa, molt grossa. No, el menja pols no és un gripau. I aleshores, Sara, qui és el menja pols? Doncs el menja pols està aquí. El veieu? No. Com que no? No el veieu? No. Clar, sabeu per què no el veieu? Perquè el menja pols és invisible. I quan tenim molta por, hem d'agafar la nostra joguina preferida, abraçar-la ben fort, ben fort, ben fort i cridar: menja pors, vine a menjar-te la por. I arriba el menja pors i fa nyam, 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 i es menja tota la por. Aleshores, el nen petit petitó li va dir: i escolta, el menja pors es menja la por que tenim quan anem al metge i ens han de fer una punxada? I tant, el menja pols fa nyam, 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 i se la menja tota. I també es menja la por del primer dia d'escola, quan no coneixem ni els nens ni les mestres. Amb aquesta por es fa un tip de campiona. I escolta, el menja pols també es menja la por de les onades tan grosses que hi ha a la platja quan ens volem posar dins del mar. I tant, què fa el menja pols? Nyam, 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 i se la menja tota. Escolta, Sara, i el menja pols es menjarà la por que tinc a la foscor? I tant que sí. Aviam, germà petit petitó, quina és la teva joguina preferida? El meu osset. Doncs aleshores, agafa'l ben fort i crida. Ajudeu-me. Menja pors, vine a menjar-te la por. I així ho va fer el nen petit petitó, que va cridar el menja pors. I a partir d'aquell dia, el nen petit petitó mai més va tenir por a la foscor. I conte explicat, conte acabat. Un aplaudiment a la Bibiolina. Aviam, aleshores, quina és la teva joguina preferida? Penseu tots en la vostra joguina preferida. Vinga, qui ha pensat? Digues, quina és la teva joguina preferida? Un dinosauri. Un dinosauri? L'agafaràs ben fort i què diràs? Menja por. Vine, menjar-te la por. Quina és la teva joguina preferida? Les mocions. Un ratpenat. L'agafaràs ben fort i què li diràs quan tinguis por? Menja pors, vine a menjar-te la por. Quina és la teva joguina preferida? Bueno, aviam, quina és la teva joguina preferida? Amb qui dorms? Amb la meva nina. Molt bé, l'abraçaràs ben fort quan tinguis por i què diràs? Menja por, vine a menjar-me la por. Molt bé, quina és la teva joguina preferida? Un bebè. I l'agafaràs ben fort quan tinguis por i què diràs? Menja por, vine a menjar la por. Quina és la teva joguina preferida? La Mimi. I quan tinguis por agafaràs a la Mimi ben fort i a qui cridaràs? Què diràs? Menja pors, vine a menjar-te la por. Quina és la teva joguina preferida? Mimi. I l'agafaràs ben fort quan tinguis por i què cridaràs? Menja pors. Vine a menjar-te la por. Quina és la teva joguina preferida? Mimi. I l'agafaràs ben fort i què diràs? Menja pors, vine a menjar la por. I tu, carinyo? Un conill també. I l'agafaràs ben fort quan tinguis por i què li diràs? Menja por, vine a menjar-te la por. I tu, carinyo, quina és la teva joguina preferida? El tigre i el peluche. Molt bé. Menja por, vine a buscar-te la por. Vine a menjar-te la por, molt bé. I què farà el menja pors? I el diam. Nyam, nyam, nyam. I la por desapareixerà. Molt bé! Li anem a dir adéu a la Bibiolina? Faci por, a qui cridarem? El menja pors! El menja pors! Molt bé, doncs anem a fer dormir la Bibiolina. Som-hi!
Bibliolina, bibliolina, tens moltes sons, tens moltes sons. Ves-te'n a dormir, ves-te'n a dormir, bona nit.